Així sona Festejo, el projecte musical impulsat per la SAFI. Aquesta peruana, que enguany finalitza els seus estudis superiors al taller de músics, ha escollit un repertori basat en les seves arrels per configurar aquesta proposta musical. Yo he estado haciendo jazz todo este tiempo, entonces quería hacer algo un poco diferente y volver a mis raíces, digamos. Entonces decidí hacer música afroperuana y hacemos temas tradicionales de mi país. Ella és una de les participants del Festival Talent, que per tercer any consecutiu organitza el taller de músics. Aquesta iniciativa vol donar a conèixer els nous artistes i les propostes que neixen al centre i dotar els alumnes de les eines necessàries per apropar-los al món professional. Tractem de donar tots els ingredients, o sigui, de produir el concert, d'ajudar-los en la posada en escena, d'ajudar-los en la promo, d'involucrar-los en un festival professional, i d'aquesta manera que tinguin l'oportunitat de presentar la seva idea, tot el que han estat treballant tot l'any. És també el cas d'en Juan Carlos, que ha decidit presentar un repertori que fusiona música i teatre basat en la discografia del guitarrista nord-americà de jazz dels anys 60, Grant Green. Aparte del tema musical, todo ese tema técnico, técnico de sonido, técnico de vídeo, todo el tema de la producción fuera, me estoy dedicando yo y es un trabajo que desconocía y bueno, es cuando te das cuenta de todo lo que hay detrás. En total, les noves generacions del taller de músics, que aquest any es titulen, presenten 36 nous projectes de diferents estils. El festival té lloc del 25 al 30 de juny i el 28 i 29 de setembre. Els concerts, que són gratuïts, es duen a terme a les dues sales de l'Apolo, a la Nau i a la sala Omega Morente del taller de músics.